Adrenalina. Hormona que segregues desafiant l'hivern a buit a ull. Un hivern amb totes les formes de llibertat que et puguis imaginar. És el free ride, el freestyle. El free de pujar dalt de tot. L'adrenalina neix de la passió per la neu i les bones vibres. És respirar l'aire del sostre dels Pirineus. Si anheles les muntanyes d'adrenalina, vine a viure l'hivern a buit a ull.